Hi havia un temps en què de sud a nord es caminava entre vinyes i sarments. Hi havia un temps en què els homes suaven sota el sol i tremolaven xafant neu mentre criaven els ceps. Hi havia un temps en què la pell del raïm donava el millor suc. Ui, com rebroten els ceps cada primavera, ixe temps ha ressuscitat. I de la comunió de l'home amb la terra naixen ara els millors vins. Este és un recorregut pel nostre paisatge, pels nostres camins del vi. Des de les valls del Vinalopó a les Alcuses i els Alforins, a la plana de Requena-Utiel, als bancals de la Marina, les vinyes del nord i l'interior i els peus del Penyagolosa. I esta és també la història dels nostres homes del vi. El vi ens ajuda a ser millor com a persones perquè ens dona uns fonaments en la vida molt importants. El tesó, el treball, l'anhelo, la constància, ens ajuda a ser millor. El vi, per a mi, ara mateix és la meva vida. Sí, el meu destí i el meu principi. Sinó que té que veure en el gust, és com el cine, com la literatura, com l'amor, és relatiu. Jo crec que això el fa misteriós. El vi és algo extraordinari perquè és ciència, és tècnica i és art. És plaer, plaer d'encontrar els aromes, d'encontrar els sabors, y siempre descubrirse, cada vez que abrí una botella le encontré algo diferente. El agua es vital para vivir y yo creo que el vino es vital para emocionarte. Si hagués nascut a Roma fa més de 2000 anys, viuria en un imperi, tindríem un esclau i àmfores al pati plenes d'oli i vi. Al fons de la Mediterrània, allí han dormit anys i anys aquestes àmfores de vi. El vaixell que les transportava es va afonar a la badia de Diànium, tan prompte com va eixir del port. Era el segle I i el vi que es feia així ja s'exportava. N'hi ha que tindre en compte que el vi és un bé d'intercanvi. Vi implica comerç. Vi implica, per tant, no sols producció, sinó també comercialització, moltes vegades de llarg espectre. I això significa, i li dona a la cultura una dimensió certament mediterrània. Perquè mirant la Mediterrània està el bressol del vi a tota la península ibèrica. Estem a l'alt de Benimaquia, davant del Montgó, un lloc privilegiat de domini de la mar i de la terra. En este poblat iber s'han trobat 4 cups de vi del segle VI abans de Crist i milers de llavors de raïm. Era un vi que acompanyava la família en la vida i en la mort. Però sí que en època romana, en les inhumacions, en moltes de les inhumacions, apareix el cos inhumat i al costat apareix una ampolla de ceràmica d'unes característiques determinades o una copa per a servir el vi. Ibers, fenicis, romans, àrabs, cada civilització aporta el seu saber. Saguntum i Diànium són els grans territoris que produeixen vi en època romana. Les viles tenien els seus forns per a fer àmfores, com este que s'acaba de trobar a Xaló. El vi és bàsic, el vi és més important que el blat, i una taula sense vi no és taula. El vi de la Marina té un ADN de 2.700 anys d'antiguitat i ara, al segle XXI, es cria escoltant òpera. Bueno, los vinos debían de ser una manifestación un poco de la personalidad del que los hace. Diu Felipe Gutiérrez de la Vega que a ell el vi li ha donat llibertat. Ha sigut mariner de guerra i inspector d'Hisenda, però res no li omplia prou fins que va descobrir la Marina Alta i va començar a fer vi. Li va traslladar la seva melangia, les seues lectures i passions, i el va posar a escoltar òpera al subsol de Parcent. Estaba oyendo la ópera Norma de Vincenzo Bellini y a mí me había gustado mucho desde que era jovencito la cavatina de la ópera Norma, que empieza por Casta Diva. Casta Diva, que
que es una alusión que está haciendo Norma a la luna. Que el Castadiva, pues claro, pues representa o puede ser la esencia de lo que es una diva, de lo que es una diva con profundidad, con dulzura, con muchísimos matices dentro de ese vino que tiene olores que es como un perfume de mujer. Tu boca roja en la mía, la copa que gira en mi mano, y mientras el vino caía, supe que de algún lejano rincón de otra galaxia, el amor que me darías, transformado volvería un día a darte las gracias. Cada uno da lo que recibe. Els fills de les Alcuses i els Alforins fan vins que tenen el gust de la seva terra. Un d'ells és Pablo Calatayud. Pablo, què el dona a esta terra de les Alcuses? Què el dona a esta terra de les Alcuses? Jo el que penso moltes vegades és què me donarà algun dia, perquè me pareix que tinguem encara que ensenyar-nos moltes coses de la terra esta. És veure què serem capaços de treure d'ací, perquè és una terra amb molta vida, una terra que dona la possibilitat de que les arrels s'afonen i puguen treure els minerals que hi ha allà baix. I bueno, és això, és com que vas pensant, així té que haver algun tresor amagat i a poc anirem descobrint-ho, ja veuràs. En el seu afany ha recuperat una varietat de raïm autòctona, la Mandó. Per què vau decidir recuperar la varietat del raïm Mandó? Lo de la Mandó és també un poc d'això, d'intentar donar un poc sentit a la història, no? I la Mandó no s'assembla a una Monastrell, ni a una Garnatxa, ni a un Cabernet, vull dir que té una personalitat forta i pareix que té una possibilitat, més que altres varietats, de fer de vehicle de la terra al vi. Ixa necessitat de traslladar al vi el gust de la terra també la volen fer realitat dos homes a qui avui acompanyem en l'inici d'un somni. Tornar a fer vi com es feia fa més de 500 anys, en este celler amagat als peus de la Serra Grossa, a Moixent. Pertanyia als ducs d'Almodóvar, té un centenar de gerres de fang, i hi ha documents que demostren que ací ja es criava el vi, el 1614. Bueno, Pepe, estem en la bodega Fonda. Sí. Anem a veure si la il·lusió que tenim de fer un vi i fer-lo autèntic, fer-lo com el fem fa 50, 60, 100 anys. 100 anys i 200, així 500 euros. Bueno, anem a veure si tu ens ajudes a triar una gerra de categoria, una gerra que la veges tu sana del tot, la netegem i som capaços de fer en ella el vi que tinguem il·lusió de fer. Destapem i a veure com és? Destapa-la i mirem-la, a veure què te pareix. Jo porto la canya perquè antiguament tu no saps com se treia el vi. Te la tenim tapada obreta i per foret la clavàvem, tapàvem i traiem el vi, el provàvem. Però ara no té vi encara, li deixem la canya per quan tinc el vi, no? Això. Ara la destapem. Anem a veure. A veure, em puc a la bé, a veure... Què? Això ja està molt bona. Ja tinguem gerra. Mira que sé que hi que bona, veus? T'agrada? Sí. Esta és bona, eh? Pues això és el que volíem, tindre-la en condicions. La tapem i la guardem ahí. No tenir un badellet, estàs de categoria. Pues vale. En esta terra se fan vins de sempre. Moixent ha treballat molt en la viticultura. N'hi ha 180 cases de camp i cada una té el seu celler. De 2 gerres, de 4 gerres, fins de 10 gerres, així hi ha un centenar. Això demostra un altre potencial. Això demostra dedicació exclusiva a lo que era fer el vi. El vi està donant una força que no coneixíem a esta comarca.
dalt del Poblat Vell de la Bastida de les Alcuses, mires la terra i segurament el paisatge que es veu ara mateix és molt paregut al que es veia fa 2.000 anys, al que es veia fa 1.000 anys, als que ja fa 500 anys, vull dir que tinguem una història que respectar i que conèixer. Moixent, Fontanars, la Font de la Figuera, 3 pobles al voltant de la Bastida de les Alcuses conformen una minicomarca que alguns han batejat com la Toscana valenciana i que ara per ara té un nom propi en el món del vi. Daniel Belda va ser el pioner al principi dels 90, perquè abans que ell embotellara, així només es feia vi a granel. Havien arrencat tota la vinya, havien desaparegut totes les bodegues, només quedava en marxa la que tenia mon pare. I si jo no la seguia, es tancava també. I s'havia acabat la vinya, sí. Però la vinya va rebrotar i per a criar el seu vi, Belda ha construït este búnquer de formigó armat enmig de la vall dels Alforins. Dani, avui en dia en el món del vi tot és important, des de l'arquitectura de cellers fins a l'etiqueta de les botelles, no? És així. Sí, perquè la imatge és superimportant. El consumidor busca molt que la imatge sigui atractiva i busca que les diferenciacions tant en etiqueta com en la construcció de les bodegues. Jo en aquest cas m'ha tingut que fer una bodega que fora pràctica, que s'acoplara a les condicions que jo necessitava de treball i que no trencara l'ambient d'ací d'on estem i que fora boniquet, no? I ha fet això. Mira, això que és el que tenim així. Són 900 metres quadrats, així baix terra, perquè el nivell de la terra és on estem nosaltres, i així és on envellisc el vi, on passa el temps que toca cada varietat i cada tipus de vi que vulgui fer. I així està quietet, sense variacions de temperatura, d'hivern a estiu, i fent l'envelliment normal. Des que era xicotet, el món de Daniel Belda és el món del vi. Està pendent de tot el procés, des de la poda fins a la comercialització. Per això viu un mes a Fontanars dels Alforins i l'altre a la Xina, país al qual exporta una bona part de la seva producció. També en ven molt als Estats Units, on es va esgotar el seu Pinot Noir quan es va estrenar la pel·lícula Entre copes. És molt delicada. Només algú que realment inverteix el temps per entendre el potencial del Pinot pot aconseguir la seva màxima expressió. I després venen els sabors, que són els més evocadors i brillants i emocionants i subtils i antics de tot el planeta. Estava a Minneapolis, en Estats Units, i a una fira que anava. I l'importador, quan m'arreplega en l'aeroport, em diu què vas a presentar? Dic, jo anava a presentar el Merlot i el Cabernet a la fira. Diu, mira, n'hi ha una pel·lícula que s'ha estrenat esta setmana que parla molt bé del Pinot Noir i molt mal del Merlot. I bueno, me'n vaig a veure-la i després me'n vaig anar al cine i la vaig veure, no? I quan vaig eixir del cine li vaig dir, mira, canvia el Merlot per el Pinot Noir, com a mi se m'importava a mi de tot perquè em pense que en el Merlot no anirem a ningú puesto, i efectivament, no? Va triomfar el Pinot Noir allí, no? M'agrada pensar en la vida del vi. Sí. És una cosa amb vida. Mira, m'agrada pensar què estava succeint l'any que va créixer el raïm. Com brillava el sol, m'entens? Si va ploure. M'agrada pensar en tota la gent que s'ocupava i collia el raïm. I si és un vi vell, i quanta d'eixa gent està morta ja. M'agrada com continua evolucionant el vi. Poso un vi en la boca i el primer que faig és que el descomponc totalment, no? El faig a trossos de tots els sabors que té, de totes les cosetes que apareixen, i m'imagino quasi sempre m'imagino com s'ha fet i per quins passos ha passat aquest vi, perquè quasi que el dones compte al provar-lo. És un producte molt sincer, t'ho conta tot.
contar tot el camí que ha recorregut. La sinceritat també la busca este vinater. Josep Lluís Pérez creu en la comunicació amb el cep i amb la terra. Ell és de Quatretondeta i se'l considera l'ànima mater dels vins del Priorat i el mestre dels enòlegs del nou segle. I has de parlar en ell d'una manera o altra, i has de parlar, has de comunicar. Mira, hi ha un llenguatge que jo moltes vegades ho he dit, això, i m'han dit l'home que susurra les plantes. Jo no susurro ninguna planta, el que sí que està clar és que la comunicació que tu tens en les plantes, dius, a veure, i si jo li poso això, què passarà? Ell el correspon en el producte final. Tu has de conviure en la vinya i tu li has de donar la teva personalitat, que per això vols el teu vi, no? Paco i Pepe volen fer el seu vi i transmetre-li la seva personalitat. Per això han tornat al celler. Ara ja saben quines gerres són les bones. Només cal que les netegen i les deixen a punt per a rebre el vi que han de criar. El fenoll és, per si a casa, per rentar la gerra, en fenoll, l'aigua bullint, entre un pilot. Li tires, es queda desinfectar i olvida de tot, eh? No necessitem ningú producte d'estos moderns ni res. Ho fem tot igual que se feia entonces. I a veure si moria el vi com entonces, que era un vi robust, era un vi de força, era un vi d'home. En els corrals estava Tonellet. Així entrarem tu i jo, així entrarem a treballar, perquè ells ja saben apanyar-se molt bé i ho han demostrat. Nosaltres som els que han de dir, i conforme se feia antes, a veure si mos ajudeu a fer-lo així. Que nosaltres n'han fet molt, Clar, i n'han begut. I n'han begut, I que en beguem, I el que se veurem, Pepe, el que se veurem. Això té que ser, això mos ha de donar vida, perquè hasta que este vi no estigui en el mercat, nosaltres no hem de parar. Sol de sora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada els avions. Tau, el sol de sora baixa, vermell i talent. El camí del vi ens porta a Villena, a l'Alvinalopó. Així, entre serres i castells, s'obrin pas estos ceps amb pàmpols rojos de tardor. Estem en la finca Chaconero de Villena, el Cabezo de la Virgen, en el Alto Vinalopó. Estem en una zona molt fresca, avui és un dia espectacular, però tenim un hivern duríssim i tenim uns estius molt càlids durant el dia i nits molt fresques. Em va dir a mi un agricultor francès, em va dir, dice, Pepe, hay que trabajar en el viñedo hasta que tus vinos tengan sal. Y pero eso cómo es que tengan sal, que es que los vinos tuyos sepan a sal. Digo, sí, tienes que trabajar tanto hasta que el sudor tuyo se vea en los vinos. Hombre, jo en els vins m'interessa molt que la gent vegi la llum del Mediterrani, vegi aquestes terres d'Alacant, que quan prengues vins nostres el teletransporte pues, a este clima, a esta terra, que això es veja molt bé, que es veja honestitat en el producte, que es veja un ritme en el producte. Això m'interessa molt que es veja en el vi, no? Pepe, en Villena teniu les vinyes i així en l'Alfàs estan els vostres orígens. Claro. Nosaltres tot el raïm el portem de la finca Chaconero. El transportem així en camions cisternes, el vi acabat, així en Alfàs del Pis, on afinem, criem i maurem els vins i des d'ací ja eixen al mercat. I ho feu, tot el procés és natural, d'una manera ecològica? És que és l'únic camí. La viticultura és molt agraïda, entonces podem fer-ho tot sense sistèmics, sense herbicida, sense ningú insecticida. Entonces l'agricultura ecològica jo crec que en els pròxims 20 o 25 anys serà el camí. Què aneu a fer ara en el vi que porta esta cuba? Bueno, pues este és un monestir que l'ha encarregat esta matí en la finca, va fer la fermentació alcohòlica allí, la malolàtica també, i el portem així, ficarem en este depòsit i demà entrarà a barrica. I en barrica quant de temps passarà, Pepe? Bueno, pues no ho sabem encara, però com a mínim 14-15 mesos segurs. I després se n'anirà al mercat, però també passa un temps, no?, des que acaba la barrica fins que eix al mercat. Més o menys des que plega a casa fins que eix al mercat són entre 4 i 5 anys. Anem a començar el procés? Anem. Vinyes verdes vora el mar,
Ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes del coster, sou més fines que l'userda, verd vora el blau mariner. Vinyes amb la fruita verda, vinyes verdes del coster. Del monastrell de Monòver naix el vi amb més història. El vi d'Alacant, el Fondellol, el vi de reis, de papes, de cardenals del Renaixement, el vi que bevien el comte de Montecristo i el rei Sol abans de morir. Un vi que al segle XV costava el mateix que el sou d'un treballador anglès, quantitat que equivaldria ara a uns 1.500 euros la botella. Estem en la sacristia, que és el lloc més important de la bodega perquè és on es guarda el vi més important, en este cas el Fondellol. L'etimologia de Fondellol és el fons. El diccionari diu que el Fondellol és el vi ranci d'Alacant, o vi que queda en la bota abans de tornar a reomplir-la. Deixar-se una bota buida és un pecat molt gran, perquè s'estropeja. Una bota buida és una bota que morirà pronte. Mític, romàntic i amb nom propi, va desaparèixer el 1904 per culpa de la filoxera, fins que els avantpassats de Rafa Poveda el van recuperar. Estic escrivint el nom d'aquestes dos botes, que són les bessones, que són dos botes que contenen el Fondellol més antic que tinc, que és de l'any 30, i són les úniques dos que van perdurar quan va acabar la guerra. I estos tonells, que són tan grans i que sorprenen per les seves dimensions, quina història tenen? Este és el tonell clàssic del sud valencià o alacantí. Té 150 cànters, és a dir, uns 1.700 litres. I està construïda al marge del sistema mètric decimal perquè els boteros construïen per cànters. I en els anys 50-60 els boteros alacantins ja no volien fer-ne perquè era molt pesat, molt car. I mon pare se va donar compte que era un tresor que teníem que anava a desaparèixer i va començar a col·leccionar-los, a comprar aquí 3, 2, 4 als agricultors. Que no muiren estes gerres, que no muira este celler. Això és el que desitgen Paco i Pepe, recuperar una manera de fer vi que el temps havia amagat davall la terra. Jo crec que tant de comboi que tenen, Pepe, van a tindre més encara i tots els que van a vindre estaran en ganes d'arribar a on estigui el Barralet i provar el vi dels abuelos. N'hi ha una cosa que és millor ara que lo de antes, Pepe. Sí, sí. Les dones. Les dones d'ara són millors que les d'antes, eh? perquè... I els cotxes, que ara tenien cotxes. Vinga, però anàvem a peu i quan no teníem pressa... I estàvem més forts que ara. La festa de la Casa Raposa i tot el comboi, madre mia de mi alma. I el ball, i el comboi de veure si puguem... Oh! Però... Quanta història, Pepe. Quants llibres podíem escriure? Sí. Bueno, pues se'n recordaran de vosaltres els joves. Sí, se'n recordaran. Però se'n recordaran perquè tindrem ahir el vi de testimoni. La neu cobria durant els hiverns els ceps de Requena i Utiel. A tota la comunitat valenciana hi ha unes 80.000 hectàrees de vinyes. La meitat estan en esta comarca, que a més té 6 tipus de sòl diferents. Pobles sencers, famílies senceres, generació rere generació s'han dedicat al cultiu dels ceps, a plantar cara al dur hivern i a l'estiu capritxós. Així, en esta plana hi ha un raïm que regna, el de la varietat Boval, que dona un vi robust i molt negre. Yo creo que lo interesante de la comarca de Requena o de la comarca de Utiel es que empecemos a transmitir lo que hay aquí, lo que cada uno siente en su viña y lo que cada uno siente en sus vinos. Me cerré en banda y empecé a trabajar la Boval como creo que nadie la ha trabajado. Espero que la gente siga trabajando porque creo que no hemos llegado hasta el final, creo que todavía nos queda mucho ahora. L'any 1999, Toni Sarrión va fer el seu primer vi, però no li agradava prou i no el va traure al mercat. L'any següent va vendre la primera botella de Boval per 4.000 pessetes. El importador me dijo si estaba convencido del precio, le dije que sí. Me estrechó la mano y cuando me estrechó la mano me dijo, bueno, pues ya hemos acordado un precio, 4.000 pesetas la botella, pero que sepas que te hubiese pagado
el doble por este vino, ¿no? Y yo le dije que se lo hubiese vendido por la mitad, además era cierto, se lo hubiese vendido por la mitad. Y bueno, mi padre me comentó que a qué precio había vendido la botella, ¿no? Y le dije, bueno, ¿a qué precio la había vendido realmente? Me dijo, y le dije, a 4.000 pesetas, ¿no? Y mi padre me dijo, la caja, y le dije, no, la botella. Y me acuerdo perfectamente, es que se cayó, no me dijo nada más. Bueno, vale, ya hablaremos. Yo creo que si yo no hubiese pensado en cosas imposibles, no hubiese hecho esto. Yo no me veo vivir sin vino, o sea, no lo concibo, sinceramente, no lo concibo. Però en este món no hi ha portes ni sostre. El cel és l'únic aliat i també a voltes el gran enemic. L'altre són les plagues, com ara la de la filoxera, que va arrasar el Camp Valencià al principi del segle XX. El camí del vi ens porta al més alt del cim, a enfilar el pelegrinatge cap al Penyagolosa i parar a les Useres. Ací també trobem generacions de vinaters que confien en la mare terra. Perquè els d'Useres tots els anys fem una peregrinació que va a Penyagolosa, a Sant Joan de Penyagolosa. I, clar, quan alces el cap i veus el pico, pues, és molt bonic, és molt emotiu, vamos, per nosaltres, però per nosaltres. Vicent Flors tenia un celler familiar i uns camps de vinyes. Quan es va jubilar no va tindre dubtes. Li quedava molta vida i anava a viure-la fent vi. Vull transmetre-li conforme soc i què és el que vull en el vi. Vull que siga un vi alegre, fresc, molt frutal i molt mineral, i que transmetisca la terra, d'ací, que transmetisca la terra de les Useres. Amb la terra, els ceps, el raïm, els pàmpols, la pell i els camins, hem fet esta història de persones de veritat, de persones que suen i tremolen per una passió. El vi ensenia la taula, ensenia la casa, ensenia la vida. Així ho va escriure el poeta i així ho senten avui uns homes que estan a punt de mirar als ulls el vi que un dia van imaginar. Bueno, Pepe, que entusiasmat estic. Sí que que alegria i que il·lusió. Jo no m'ho pensava mai que baixava el vi així. Anem a tornar a volta a fer vi com fa més de 1.000 anys que se feia. Dóna-li a la xarra, a veure com xorra. Ja era hora, home, que caiguera el vi així, veu? Això és el meu Tienes el vi bonito, veu? Muy bien. L'objectiu s'ha complit. Sí. I darrere està vindran totes les altres. I el vi dels abuelos que em feien antes donarà que parlar. Donarà que parlar. Anem a fer-ho en tota la naturalitat del món, anem a fer-ho igual que se feia entonces, míralo. Dionís va crear el cep i amb el seu poder diví va fer brollar de la terra vi, llet i mel. Va ensenyar els homes a cultivar la vinya i a fer el vi. Homes com estos veuen omplir la gerra que ells mateixos han netejat, que saben que han tornat a donar la vida i el sentit a este celler mil·lenari, a este passat que s'ha fet present entre vinyes i sarments. Gràcies, Pepe, per ajudar-me. La feina està feta. Ara ja només necessita que temps i silenci. Tiempo y silencio, gritos y cantos, cielos y besos, voz y quebranto. Naceré en tu risa, creceré en tu llanto, viviré en tu espalda, moriré en tus brazos.